Estem a punt d'encetar un nou cicle sobre Dante. Aquest cop el dedicarem única i exclusivament a veure la repercussió que ha tingut en alguns camps concrets, com és el teatre, el cinema, la música i els còmics o el manga. Per tant, d'aquests àmbits destacarem alguns dels autors principals, per exemple, l'última pel·lícula de Manuel de Oliveira, que es deia Adivina Comèdia, o del cinema podem veure Seven, o Apocalipsis Now, etc. I de la música, com no recordar Rachmaninoff o Liszt, etc. Però fins i tot el rock, amb grups com Sepultura, etc. No? I, òbviament, en el manga, amb Gonagai. Veniu i explorarem tot això, tots aquests camps, i reflexionarem sobre la vigència de Dante encara en l'actualitat.